que soc la Carme Faro, que fa 6 anys que faig de voluntària. Vaig de Daus Lleida a formar-me. Vaig de dieta, jugo a casa. Soc una persona molt ocupada, però sempre hi ha temps per ajudar als altres. Animar als joves. Jo li diria que faci un voluntariat perquè coneixés a persones. Els joves, els voluntaris i voluntàries, passeu molt bé. Jo, per a mi, que soc voluntària i me fa feliç.